Ja des del primer moment vam plantejar-nos que la imatge podia ser algo que podia ajudar una miqueta a visualitzar aquest canvi i que, per tant, donés una imatge més vendible. La marca, igual que serà la nova web, és un instrument, són instruments que ens han de servir per defensar i per acompanyar aquesta nova entitat que es té ganes de crear amb aquesta Junta. Doncs això, fer aquesta aposta comunicativa amb un departament de comunicació aquí a la Federació, que han començat a fer tota aquesta projecció de notícies, de redes socials, de les xarxes, d'Instagram, i que, a més, cuidar molt tot l'atletisme. La marca és la punta de l'iceberg, el web sí que recollirà ja gran part de tot aquest canvi, perquè és el que... I al final aquesta web i aquesta marca és la que ens han d'ajudar a fer créixer l'entitat. Hi ha una nova web, que també volem que també hi hagi molta agilitat amb aquesta nova web, que hi hagi molta informació i que tothom estigui content. És imprescindible poder treballar amb un equip de comunicació com el que hi ha aquí, que a més està superil·lusionat en el projecte, i treballar amb ells perquè ells tenen el coneixement, ells tenen la necessitat de que els funcioni cada dia i, de fet, nosaltres ens posarem al seu servei intentant ajudar, intentant fer les recomanacions d'experiència i de comunicació que nosaltres puguem donar. Vam presentar aquestes inquietuds, el que ens semblava que nosaltres volíem que la federació fos fresca, dinàmica, il·lusionada, ambiciosa, amb ganes, amb aquesta sensació de canvi, que volem un aire nou. Que la voluntat de canvi, la voluntat d'impacte i de créixer és tan gran d'aquesta Junta que van anar a buscar la proposta més atrevida, la més colorista i segurament la més dinàmica de totes. I vam jugar una miqueta amb el joc de les propis sigles de la federació, i la F en aquest cas és la fidelitat, és a dir, pensem que la federació vol ser fidel amb els compromisos i la responsabilitat que s'ha imposat. La C és un altre valor que a mi m'agrada molt, que és la complicitat, que en el fons som junts els que treballem envers l'atletisme i que som els que ens hem de fer créixer aquest atletisme, sols no ho farem. I la A és aquesta ambició, de dir, no ens volem quedar quiets, no volem estar aquí, volem anar més enllà, som ambiciosos amb assolir objectius, amb assolir reptes, i tot això ens ha semblat que eren uns elements que hem anat jugant i que hem anat treballant fins avui, que hem vist que hi ha el moment de poder-ho presentar. Els colors de la nova marca continuem amb colors freds, l'únic que hem fet és ampliar la gamma, és a dir, hem fet un color molt vibrant i un color molt fosc per augmentar contrast, que això sempre ens dona molta potència. I a nivell de formes, les formes sí que són formes molt arrodonides, molt dinàmiques, que hi hagi implícit el moviment i molt centrades i molt inspirades en una pista d'atletisme, vull dir que es veu per tot arreu, diguéssim, com talla la F, com talla la C, fins i tot trossos de la A que també incorporen corbes, incorporen diagonals per donar-li aquest dinamisme màxim. S'ha estat en manifest, aquell manifest diu moltes paraules allà, però vol ser una mica un resum de tot això que nosaltres pensem que hem de buscar, què és una federació, què és l'atletisme, què som nosaltres, i contagiar una mica. O sigui, jo crec que encara ens falta que el nostre esport contagi una mica. Nosaltres no som futbol o no som d'altres que ja per si sols van sols, Nosaltres hem d'arribar molt més al club, a l'atleta, a l'entrenador, al participant, que creguin que tot això és important.